Els centres d'estètica de Tordera reivindiquen la seguretat de la seva activitat. Ja fa una setmana que van reobrir els locals després del tancament obligatori decretat al Procicat. Des de llavors, les cites s'han hagut de fer esglaonadament i seguint els criteris de seguretat higiènica. La Maria José Moncau, de Ney Uñas, reivindica la seguretat de les estètiques. Bueno, realmente estamos súper agradecidas a las clientas que nos están apoyando y bueno, estamos un poco defraudadas porque esta vez no esperábamos que nos tocaba a nosotras cerrar, cuando aquí, sobre todo el tema de estéticas, es donde más protección tenemos, ya no de ahora, sino de antes. Així mateix, també ha lamentat la falta d'ajudes i critica que els autònoms han sigut molt damnificats durant el tancament. Tot i així, remarca la seguretat del local i agraeix l'ajuda de tots els clients. Totes les veus de diferents centres estètiques podran escoltar aquest dilluns al Tordera en directe.